Hola, bon dia a tots. Benvinguts a la primera classe de valencià. Primer de tot, un xicotet d'incís, saludar-vos primer, i un xicotet d'incís. Respecte a socials, avui tenim classe de socials. El que passa que volia comentar-vos. Resulta que el temari ja el tenim acabat, perquè vau fer a cinquè el que faltava per donar a la sisè i de més. Vull dir, ho heu fet entre 5 i 6, ja heu fet el temari complet. Aleshores, bé, el que és el temari ja estaria acabat, però vaig a proposar-vos una coseta per anar repassant el dia com avui que mos toque socials, agafem el llibre i li peguem una llegideta i anem refrescant, val? Per exemple, el tema 5 és sobre l'impacte de l'ésser humà en el planeta, vale? A dia d'avui, darrere de tot això del virus i de més, estem donant-li com una miqueta de respir al planeta, no? Però el tema de la contaminació, de més, és un tema molt actual, molt important i que tinc que prendre molta consciència. Aleshores, pegar una miradeta als temes que hi hem donat, el 5, per exemple, podeu també pegar-li una miradeta, fer un poc de reflexió, no sé, mesures que podem prendre i de més. Val? Bé, anem a començar en valencià. També comencem tema 9, tema 8, pàgina 112. I bé, igual que les altres àrees, no anem a treballar les lectures inicials i de més. Vos vaig dir que llegireu un llibre, aneu seguint llegint-se el llibre, enterant-se què és el que passa, val? I això. Bé, passem a la pàgina 117, val? Què anem a fer avui? Avui anem a fer, com és la primera classe de valencià, tampoc vull atabalar-vos molt, anem a fer la pàgina 117 únicament, val? Que tracta sobre el vocabulari, en aquest cas propi del vocabulari d'oficina, val? Ordinador, escàner, missatge informàtic, telèfon, de més, val? I després tenim dos conceptes nous, val? Que són les frases fetes i les interjeccions. Val? Què són les frases fetes? Val? Tot el món diu, no, és una frase feta. Val? Una frase feta és una frase que el seu significat no és literal, és a dir, el que diem en la seva frase, en aquesta frase, no és realment la realitat. Per exemple, així es diu, pagar en metàl·lic. Nosaltres paguem en metàl·lic. Pagar en metàl·lic què vol dir? Pagar en cash, no? En monedes, en bitllets i de més. No és pagar en ferro. És a dir, pagar en metàl·lic i li tires ahí un grapat de ferramentes, no? Val. Aleshores, anem a llegir què és el que ens posa el llibre. Les frases fetes són expressions que tenen un significat diferent, val? En conjunt del que tindrien si sumàrem els significats de cada una de les paraules que les componen. És a dir, pagar sí que seria pagar, però en metàl·lic ahir ja no seria metàl·lic. Per exemple, pagar en metàl·lic no vol dir pagar amb un objecte de metall, sinó pagar amb bitllets i monedes, val? Per exemple. Després, val? Les frases fetes serien això. Les interjeccions. Què són les interjeccions? Vale, són paraules o dos o tres paraules, un grup de paraules, val? Que tenen un objectiu. Val? En aquest cas és establir la comunicació, cridar l'atenció, expressar alguna emoció, algun sobresalt, saps? Val, aleshores, per exemple, així es diu, les interjeccions són paraules o grups de paraules que presenten sempre la mateixa forma i que s'usen per expressar emocions, establir comunicació entre el parlant i l'oient, etc. És a dir, cridar l'atenció, expressar un sobresalt, saps? Un susto, una felicitat, el que siga. Per exemple, o per descomptat, funcionen com a interjeccions. Després també, per exemple, poden expressar sorpreses com oh, sabeu, o vaja, ah sí? Contrarietat, indignació, mare meua, che, però, val? Dolor, ai, quin mal, o cansament, buf, o com vulguin dir, buf, estic fatigat, val? Bueno, etc. Val? Són aquelles paraules o grups de paraules que presenten aquestes xicotetes emocions, cridar l'atenció quan uno se'n va,
espera, saps? El eixe fas que l'altre es gire. I bé, doncs això seria el contingut real que anem a treballar avui, val? Bueno, anem a repassar les preguntes i per si hi ha alguna coseta que puga això, pues les explique i ja està, val? Val, pàgina 117, recordeu. Activitat 1. Ah, per cert, no copieu les preguntes, val? Això ho vam deixar clar el primer dia, jo us ho recorde. Vale. Classifica les paraules següents segons el que anomenen. Vale? Anomenen persones, anomenen aparell. Ordinador, escàner, missatger, informàtic, val? Doncs, si no sabem alguna paraula el que vol dir, és molt fàcil, però si no sabem alguna paraula el que vol dir, diccionari i ja està. I sabrem si és una persona o un... Per exemple, si fora vocabulari d'una panaderia. Pa, què seria? Un aparell, bueno, en aquest cas un aliment. Panader, una persona. Pastisser, una persona. Pastís, val? Lo mateix. 2. Completa amb la qualitat més adequada en cada cas. Val? Aquí tenim un xicot de test i unes paraules. Tàctil vol dir que es pot moure en el dit. Plana, que és plana, sense fil, que no té fils, i metàl·lica, que pues, és de metal, vull dir, és obvi, ¿vale? Aquest vocabulari el coneixem tots i de més. Val, hi haurà alguna paraula que diguem, ostres, la podem posar en aquest lloc també quedaria bé. Sí, pot ser que també quedi bé, però tenim que veure que quede bé tot el text, val? No podem repetir les paraules, únicament podem gastar una paraula per espai i de més. Vale, i aquests dos són les que fan referència al vocabulari de l'oficina. Després, activitat 3. Relaciona la frase feta destacada en cada oració amb el seu significat. Val? Has de tocar els peus a terra a l'hora de fixar les dates d'entrega. Val, tenen que veure. Va callar, és ajudar o ser realista, vale? El que tenim en negreta és tocar els peus a la terra. Què significa aquesta frase feta? Tindre els peus en la terra. Val? Bueno, el mateix, si no ho sapiguerem, podem buscar o podem fer per eliminació. Poseu les que sapigueu i la que sobre ja sabeu quina és. La quarta, localitza una interjecció en cada oració i digues per què s'ha usat. Oh, que bonic! Mare meua! Tot és per a mi. Ei, espera! Val? Per què s'ha utilitzat? Per a, el que hem dit abans, per a expressar una emoció, per a cridar l'atenció o establir una conversació, val? El que vos he dit antes, del que se n'anava, ja vos n'havia xivat una. Val? Bé, farem la 5 també, val? Perquè l'he estat mirant i pareix que és interessant. Busca en el diccionari cada paraula i copia la frase feta corresponent a cada significat. Vale? Cedir sense protestar i de més és una frase feta que porta al cap. Està cap inclosa en la frase feta. Val? Quan dius, vale, cedís. I just de temps, en l'últim moment, quasi fent tard, val? També pot portar-ho. Busquem en el diccionari i la frase feta, si vegeu que no la trobeu, doncs no passa res, ja les posarem en les solucions. Val? Bé, el que estava dient-vos del repte d'ahir. Val, ara vos el posaré per així. El que podem fer quan està passant el vídeo, si jo poso alguna informació, és pausar el vídeo i mirar-ho bé. Val? No fa falta que podem pausar el vídeo, tirar-lo enrere i tirar-lo avant. Val? El repte d'avui és el següent. Val? Anem a llegir-lo. 2 números. Amb 6 d'aquestes xifres es poden formar 2 números consecutius de 3 xifres. Saps quins números són aquests? Saps quins sobren? Val. Tenim en tots aquests números, val? Són 3 i 3, 6, 7 i 8. Val? Podem formar amb 6, només amb 6. Hi haurà uns altres que s'hauran deixat de banda. 2 números consecutius de 3 xifres, és a dir, un número de 3 xifres i altre número de 3 xifres que siguin consecutius. Què vol dir? Que, per exemple, l'1 i el 2 són consecutius. 55 i 56 són consecutius, val? Aleshores, buscarem quins 2 números són consecutius. I ens sobraran 2 números, perquè hem dit que tenim 8 triànguls. Doncs, saber quins 2 números són, val? La resposta d'aquest enigma, d'aquest reto,
Aquest repte vos el ficaré demà també en el vídeo, val? Doncs res, recordar-vos, activitat 1, 2, 3, 4 i 5. La 5, busquem al diccionari. Si no sabem la frase feta, la de cap, ixa sí que hauríeu de saber-la. La de ara és una miqueta més complicat, però bueno, també pot eixir. I si no, la podem buscar en l'ordinador. Val? Activitats 1, 2, 3, 4 i 5 de la pàgina 117, frases fetes, interjeccions i vocabulari d'oficina. Val? I de socials el que us he dit. No vaig a fer vídeo de socials, ja us ho he explicat així. Peguem una miradeta, el tema 5, mirem, reflexionem també una miqueta, els dies que tingueu social i dediqueu mitja horeta o una coseta així, val? Per anar a repassar continguts. Doncs res, que tingueu un bon dimarts, una bona vesprada i ens vegem demà. Adeu!